Riells i Viabrea commemora la mort de mossèn Pere Ribot amb un concert. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest dissabte, Riells i Viabrea ha acollit un concert en commemoració del 25è aniversari de la mort de mossèn Pere Ribot, que va morir el 24 d'agost del 1997. Des de fa molts anys, el municipi organitza aquesta trobada per commemorar les diverses aportacions culturals que Pere Ribot va realitzar en diferents àmbits, com ara la literatura a través de la publicació de diferents llibres de poesia de caire religiós, així com la seva defensa aferrissada del Montseny i el seu compromís amb el país. L'acte ha estat impulsat per l'Ajuntament de Riells i Viabrea i organitzat per la Fàbrica d'Elit. Nascut a Vilassar de Mar, mossèn Pere Ribot va ser nomenat rector de Sant Martí de Riells del Montseny l'any 1941. Mossèn Ribot va tirar endavant des del Montseny diverses iniciatives en favor de la cultura catalana durant el franquisme i va ser també el primer capellà del Principat a oficiar una missa en català i de cara a la gent. El concert d'elit que s'ha realitzat a l'abadia de Riells ha anat a càrrec de la soprano Montserrat Seró, el guitarrista Bernardo Rimbot i el cor Lutiana d'Arbúcia, sota la direcció de Quim Riumalló. A l'actuació hi han assistit un centenar de persones. Durant l'acte també s'ha celebrat una lectura de poemes de mossèn Pere Ribot a càrrec de Montcabrera Teatre i un sopar pica-pica a peu dret a càrrec del restaurant Belllloc. Suposa un paratge molt adequat per connectar-nos amb aquesta inspiració de les peces i del moment de transmetre. És algo que estaria molt bé que ens animéssim tots a fer i aprofitar aquests paratges que tant ens conviden a rebre i a donar. I crea un clima màgic. I a la vesprada, que és l'hora bona, encara més. A Riells, mossèn Pere Ribot va fer poesia sempre en català amb desenes de títols publicats i va resistir al franquisme organitzant certàmens literaris, tot tipus d'activitats culturals i aixoplugant a personatges cabdals de la cultura i la intel·lectualitat catalanes. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.